Nous temps, nous reptes, noves oportunitats. Avui fem nous candidats i nous equips per tirar endavant i liderar les noves solucions. Hem de parlar amb els ciutadans concrets, un a un, i intentar convèncer que des de la política hi ha molt grans respostes en els seus reptes de futur. I això és el que el PSC haurà de fer. La dreta espanyola està clarament en una ofensiva que a mi em sembla que és indecent contra un govern legítimament elegit, i la dreta nacionalista està fent possible una gran banalitat. O sigui, en el mateix moment en què s'està parlant d'autodeterminació i independència, això és possible amb aspirar a governar, per exemple, una ciutat de Barcelona amb el Partit Popular o governar Tarragona des de fa molts anys amb el Partit Popular. Això és banalitat de la política. I fent això, estic segur que seguirem liderant el municipalisme i també, permeteu-m'ho dir, estarem enfortint el catalanisme. Perquè nosaltres de catalanisme, nosaltres no n'acceptem lliçons de ningú. I per tant, davant de la retòrica buida del nacionalisme, nosaltres afrontarem el catalanisme que es construeix des de la base, des del municipalisme, i aquesta serà la millor aportació que els socialistes farem a la construcció del nostre país. Moltes gràcies.